Cusal, som el millor servei per a la indústria. Al nostre catàleg tenim qualsevol material que necessitis pel sector. Amb un servei diari donem cobertura a les províncies de Barcelona i Tarragona. La nostra web, cusal.es, també és la solució. Registra't, fes les teves comandes online i aconsegueix un 2% de descompte. Cusal, patrocinador oficial del Humble Vilanova. El millor servei per a la indústria. Cusal us ofereix els esports. Què tal, com anem? Benvinguts al Dia Esports, dimecres de bàsquet, dimecres d'un munt de marcadors, d'algunes cròniques i de coach, de Carlos Tobalina. Què tal, com anem? Molt bé, aquí estem, un dia més. Gràcies per venir, un dia més. No sé si avui em confessava que el Factor X no és dels més currats que ha fet a la història, però sí està pensat i ben paït. Factor X, Tobalina, coach. Bueno, no, tenia dubtes. No és que no el tingués molt treballat, perquè sempre el treballem. Ho sé, em porta un dossier, eh? Sí. Llavors jo sóc el que valida o no el treball de recerca del Factor X. No, avui li donarem, perquè porta moltes setmanes, tot i que porta dues derrotes, al Club Bàsquet Roquetes. Val. Que crec que està fent una molt bona temporada, que sempre ho diem, però realment aquesta setmana va tindre un partit molt complicat que va tirar endavant i realment és meritori el que estan fent i avui volia pues, parets, que igual no significa venia res. Venia d'alguna derrota que no estan acostumats. Correcte. De fet, segueixen encapçalant amb suficiència la Lliga i fa pinta d'ascens. Però sí que és veritat que estan fent... M'agrades. Va. I a part també el Factor X penso que no ha estat malament avui. Va, anem amb els marcadors de la jornada. Arrenquem a Supercopa Femenina, on el Bàsquet Samà va plantar cara al Cerdanyola, però va acabar caient 59-51 en una jornada on, a més, tenim aquests marcadors. Granollers 45, Joventut L'Hospitalet 61, Roser 55, Igualada 58, CC 66, Draf Gramenet 61, Tarragona Bàsquet 64, Sant Adrià 71, Joventut Les Corts 5-5, Premià 4-9 i Manresa Club Bàsquet Femení 63, CB Prat 28, més enllà d'aquesta última tova, entre un equip de la part alta i un altre que tanca la Lliga. El Draf Gramenet, malgrat la derrota, segueix líder, 17 victòries, 2 derrotes aquest curs, Joventut L'Hospitalet i Manresa estan amb 16 i 3, han aprofitat, per tant, l'ensopegada de les de Santa Coloma. El Club Bàsquet Samà està amb 6 victòries, les mateixes que el Granollers, una més que el Joventut Les Corts i, afortunadament, 5 més que el Club Bàsquet Prat. A Cerdanyola és una pista complicada, és un club que gairebé sempre té projectes per estar entre els millors equips, del que abans era Copa Catalunya i ara serà Supercopa. De fet, comença millor el Samà, s'endú el primer quart amb un molt bon nivell, però mica en mica la cosa es va encallant i una miqueta, com passa sempre, en el cara o creu dels minuts importants. Sí, perquè quan arribes allà a jugar-te les coses moltes vegades, i és important poder arribar a jugar-te les coses a l'últim quart, jo crec que moltes vegades tots els entrenadors firmarien abans de començar el partit que els diguéssim a l'últim quart ho jugaràs tot. Jo crec que és un bon chance. És una llàstima perquè van remar molt per poder estar allà i com tu dius, el segon quart jo crec que el Cerdanyola va apretar una miqueta accelerador i amb això van tindre una miqueta suficient perquè hagués sigut una molt bona victòria i portava una molt bona dinàmica, però bueno, fem aquesta lectura positiva de que porten aquesta dinàmica i és una victòria competida fins al final, compta també, no? Per mi també comptaria. Molt bé, també hem de repassar una cosa semblant, que és en el cas de Copa Catalunya. Anem amb els marcadors ja, així arrenquem amb els dos equips de màxima categoria que tenim a la comarca, que aquesta setmana són dues derrotes, els dos sèniors interesporulària del Club Bàsquet Samà, el Club Bàsquet Samà que visitava el Prat, una pista que evidentment també va visitar l'any passat, on de fet es va acabar proclamant equip de Copa, perquè va ser allà on matemàticament els d'Adrià Pinyol van aconseguir l'ascens, unes imatges històriques, que per cert, i aquí tiro jo la pinzelladeta, les podeu recuperar quan vulgueu a Canal Blau i al nostre canal de YouTube, però sobretot al web, a canalblau.cat. I a més, com dèiem, en una jornada on l'Àguiles va caure de 2 davant del Castellbisbal, Collblanc va guanyar 77-73 al Sant Nicolau, victòria de 5 del Vedruna Gràcia, pista del CBT, el Sant Boi
que va perdre 51-87 davant del Mir, el grup Barna va perdre de 5 a casa a la Nau davant del Natació Tàrrega i Lluïsos de Gràcia Tecla Sala, un dels grans partits de la jornada, victòria de 10 pel Lluïsos, que per tant va derrotar el líder, el Tecla Sala. Malgrat això, segueix comandant la Lliga amb 16 victòries i només 2 derrotes. Al Bàsquet Prat, després de guanyar el Samà, està ara mateix amb 13 victòries i 5 derrotes, 4 més que el Club Bàsquet Samà d'Adrià Pinyol, que torna a tenir aquest balanç neutre. Tantes victòries com derrotes, 9 i 9, afortunadament, fins a 3 més que els equips que estan a la zona baixa. Fixa't com està la Lliga, perquè 6 victòries té el Sant Boi, el Mir i el Badruna, 5 el CBT. Aquí no hi ha ningú despenjat del tot, no, això també significa que poden canviar coses. I és una lliga on no pots concentrar-te, perquè simplement perdent un partit t'enfonses a la classificació. I sí que amb el número de victòries al final és el mateix, però visualment, tu quan mires, no, quan els jugadors miren la classificació, les seves estadístiques, veus que en comptes de 9è estàs 13è i ja no és el mateix. No? Ja penses, ui, següent partit hem de guanyar així i així, i et fiques potser una necessitat que no has de tenir, però són coses que passen i també has de jugar amb això i també has de conviure amb això com a jugador. Molt bé, van estar a punt de tornar a exercir de bèstia negra, els vilanovins del Prat. Aquest any el Prat està segon classificat, ja ho dèiem, que a vegades depèn també de totes les vinculacions que té en equips de categoria superior, però que sempre competeix, si no estaria segona Copa Catalunya. Correcte. En un projecte que pretén acabar amb els ossos a Supercopa, és el que entén el club, que és important, i el Samà competeix d'igual a igual, va perdent alguns petits parcials de 3-4, però arriba absolutament ficat de ple en la segona meitat del darrer quart, que és quan d'alguna manera, també una altra vegada, moltes faltes, regalant tirs lliures, alguns que no són regalats però que força el rival, i marxa. La victòria marxa entre els dits. També és cert que quan tens aquesta estructura de plantilla potser una miqueta curta en aquest sentit, no? I els jugadors importants en seguida es carreguen de falta, i al final, vull dir, no som tontos, vull dir, els altres equips també ho saben, els hi deuen buscar, anar per aquells jugadors que són importants pel Samà, com és Arnau, que acaba una altra vegada amb 5 faltes, i al final, amb resultats ajustats, sense Arnau a pista, el partit potser un altre que amb Arnau a pista. Simplement ja no perquè sigui capaç de fer punts, sinó per com pot atraure les defenses i pot repartir aquest punt de joc, que al final això també és molt important. És una llàstima perquè hagués sigut una victòria molt bona. No crec que hagués fet molta gràcia perquè una altra vegada anessin allà i els tornessin a guanyar, però per la part nostra que ens toca, com a vilanovins, és una llàstima. Però bueno, han lluitat fins al final a camp del segon i han demostrat el segon perquè estan allà. Sí senyor, bon paper del Samà. Bon paper, són 2 derrotes aquest cap de setmana, sèniors a masculí i femení, però són 2 molt bons partits de les nostres i dels nostres. Més marcadors i de seguida va, comencem a cavalcar imatges. Per exemple, veurem aquesta victòria del Bàsquet Sitges, 68-59 davant del Salou en una jornada rodona, primera catalana, perquè el Ribes també va vèncer. A pista del Palla ja 63-68. I a primera territorial, Castelldefels B 72, Samà B 66. El derbi de seguida hi anirem, però victòria clara del Club Nou Bàsquet Vilanova, 30-82, i victòria també del Roquetes, del Factor X d'aquesta setmana, escollit per Tobalina Coach, que és la victòria a pista del Sant Boi. Anant a pams, arrenquem per aquesta primera catalana, on el Bàsquet Sitges sobre el paper tenia un partit assequible. Venia el Salou tanca la Lliga, per tant és el QE, només 3 victòries en 18 jornades, però evidentment després s'havia de picar pedra. Diríem que partit sòlid del Bàsquet Sitges, sense massa lluentons, però sense estridències. Ve els d'Edu Pinheiro, que comencen amb un 11-2 que marca el camí, estabilitzen, no? 10, 11, 9 puntets d'avantatge, i així funciona tot el partit, perquè quan estàs encallat recuperes el que no anotes amb bones defenses. El rival, que és el Salou, mira de reaccionar a l'inici del tercer quart, clavant 3 triples, però allà apareix la tranquil·litat de Nacho Velasco en un partit on va començar destacant. Aquí el veiem rebent felicitacions Ivan Ramírez, després va agafar el relleu Uri Camproví, que va fer 8 punts només d'arrencada, amb 2 triples en el primer quart, i com dèiem, tranquil·litat i ben resolt, bona gestió de marcador a favor, i malgrat que el Salou va sortir batallador en aquest partit, allò tan típic i tan tòpic de no abaixar els braços, doncs és veritat que la victòria no va perillar.
Bueno, si preguntaves sobre el partit abans de començar a nivell de classificació, és el que havia de passat. Potser a lo millor sí que esperaves a lo millor un resultat una miqueta més llarg, però bueno, potser també et dona aquest punt de que quan t'allunyes una miqueta amb rivals que creus que estàs una miqueta tant físicament com a nivell de joc, pues pots repartir una miqueta més de joc perquè tothom es senti partícip dintre de l'equip, i a més ho necessites, perquè si vols tenir grans objectius necessites que tota la plantilla estigui compromesa. I al final, com tu dius, cada vegada el Sitges ens demostra que és un equip molt més sòlid, tant a casa com a fora, sobretot a casa, i al final això, quan aconsegueixes això, al final de temporada segur que tens algun premi. El Sitges mira de reull el Ribes, el Ribes mira de reull el Sitges, i tots dos estan pendents del que faci el Centre Catòlic L'Hospitalet, que sobre el paper tenia un partit, també diguem-ho així, igual que el del Sitges, assequible. S'enfrontava al Ploms, que és el penúltim classificat, l'equip de Reus. És veritat que no va haver-hi tova pel mig, però sí, també és cert que el Centre Catòlic L'Hospitalet no va fallar, per tant ha estat una jornada on mantenen distàncies els tres primers classificats, recordem-ho, els de l'Hospitalet, 16 victòries, dues derrotes, el Bàsquet Ribes 14 victòries, i amb una part darrere hi ha el Bàsquet Sitges 13-5. Tot això tenint en compte que el Ribes rep el Monjos aquesta propera setmana i el Sitges visita la pista de l'AS, rival també de la zona alta. Cert que hi ha un coixí de victòries interessant entre el Sitges i el seu immediat perseguidor, que precisament és aquest secció esportiva Santa Eulàlia, a l'AS, perdona'm, i no el sé, a l'AS, i el que dèiem, que els sitgetans estan allà i que van poder donar un bon cop d'autoritat, de solvència, de saber que la temporada està sent conseqüència de la bona feina que estan fent els d'Edu Piñero. Més marcadors, seguim avançant, perquè ara toca marxar el derbi. Ja hem vist que va tenir claríssim color visitant, en aquest cas des de Cubelles. Marxem cap allà perquè el marcador final és molt contundent a favor de l'equip que vesteix de negre, amb aquestes franges grogues, que no és cap altre que el Club Nou Bàsquet Vilanova. El Cubelles tanca la classificació, una victòria en 18 jornades. El Club Nou Bàsquet Vilanova està en balanç positiu, per tant, encara que estigui a la zona mitja, sí que és veritat que està fent una molt bona temporada l'equip vilanoví, que en aquest cas, després d'una primera meitat més igualada, és a dir, la cosa va estar més o menys allà durant mig partit, en tots dos primers quarts, en el primer i en el segon, al final s'acaba enduent el parcial al Club Nou Bàsquet Vilanova, però ho fa per tantejos petits, 7-14, 11-12, hi ha bons moments també del Cubelles, només començar el partit, just abans del descans, ara. El que passa a la primera meitat i el que passa a la segona, Carlos, no té res a veure, perquè el parcial de segona part és un 12-56. És a dir, entre el tercer i l'últim quart, el Cubelles només anota 12 punts i, en canvi, el Club Nou Bàsquet Vilanova, amb recital de triples, perquè va enxufar des de tots els colors, va acabar amb 56 punts i al final és el que es tradueix en aquesta gran diferència. Sí, bueno, primer, com tu deies, a nivell de classificació el Vilanova va començar una miqueta bastant fluix a nivell de partits i mica en mica han agafat el ritme, i sí que és cert, en clau del partit, el Vilanova és un equip que és més capaç d'entrar en el partit a base de l'encert que no pas a base de la defensa, que això al final li ha donat molts sustos en la temporada. I com tu dius, un equip que jo crec que van fer 15 o 13 triples. Si no tens aquesta capacitat anotadora, és molt difícil competir el partit amb aquell nivell d'encert que tenen alguns jugadors, i sobretot en molts moments, no? en moments microones, que tenen jugadors que són capaços de fer 3 o 4 triples en 2 o 3 minuts, i clar, és un parcial de 12-0, i si no pots portar aquest mateix ritme d'encert, és cert que el Vilanova és un equip que té considerat que és molt competitiu, i llavors, al final, per què es donen aquest tipus de resultats moltes vegades molt agotats? 14 triples enxufa 14, el Club Nou Bàsquet Vilanova, 10 dels quals en la segona meitat, en l'arrencada de tercer quart, 4 gairebé consecutius. Per cert, és que el tercer quart és un 4-30. Els 4 punts són dues cistelles de Joan Pau Ferrando, mític. De sempre? Sí, de la franquícia, una mica del jugador franquícia del Club Bàsquet Cubelles, però és que a l'altra banda, dels 30 punts, en fa 16 Galimany. Sí,
Sí, sí. 16 punts en un sol quart de Guillem Galimany amb alguns triples. I després hi ha el recital de l'últim quart on enxufa 6 triples al Club Nou Bàsquet Vilanova. Aquí sí, amb el Cubelles ja, doncs, evidentment, anímicament destrossat, perquè està fent un bon partit, el descans està allà, allà, però se li'n va del tot de les mans i tornes a tenir la sensació que tornes a encaixar una tova, no? En un altre derbi, a més, amb coneguts a les graderies, amb amics a l'altra banda... Sí, és una llàstima, perquè portaves una bona dinàmica, havies lluitat molt bé contra el Samà, portaves bons partits en els quals no havies aconseguit la victòria, però sí que havies estat allà, havies donat la cara, i dèiem que era molt bonic i que realment és meritori, no?, cada dia anar a entrenar i sortir allà a competir partit a partit, i aquest partit sembla que siguin dels principis de tots, dels inicials, no?, de quan no acabaven de trobar-se còmodes en el partit i es deixaven anar, cosa que no és típica amb aquest tipus de jugadors, perquè al final són jugadors que porten molt d'anys jugant a bàsquet i porten el bàsquet a la sang i saben competir fins al final, però segurament setmana nova, entrenament nou, i la setmana que ve jo m'imagino que el nivell del partit serà molt diferent. Molt bé, més marcadors, va, i anem rematant-ho. Són els marcadors de segona i tercera territorial masculina. El Sitges B jugava a casa a Pinsbens i va guanyar 71-68 al Cervelló Blau. El bàsquet Roquetes B va caure de 34 a pista del Cornellà. I a tercera territorial, doncs, per parts. El grup 1, victòria del Sitges C, 63-65, a pista del Begues, derrota del Club Nou Bàsquet Vilanova 3 a Bellvitge, 54-36, i també del Roquetes C, a pista del Sarroca Bàsquet, 61-56. I el grup tercer, els filials 2, els B o 2 de Ribes i Club Nou Bàsquet Vilanova, jugaven fora i tots dos van resoldre les visites amb victòria. Montpedrós B 54, Ribes B 63 i Coll Blanc C 51, Club Nou Bàsquet Vilanova 2, 57. I ara acabem amb més marcadors, que són, en aquest cas, els de territorial femenina. També hi ha un derbi pel mig i també va tenir claríssim color d'un dels dos equips. És el que tenen aquestes categories, també, que com més avall anem, majors distàncies pots trobar entre els equips de la zona alta i els de la zona baixa. Una vegada van passant un bon grapat de jornades. A segona catalana, dia complicat pel bàsquet Ribes, de Vicky Marcos, que va caure 39-73 davant dels Jacksans. A primera territorial femenina, el Samà B va guanyar de 3 a Sant Andreu, 56-59, i a segona territorial, bona victòria del Club Nou Bàsquet Vilanova, 41-69 a pista del Sant Josep Obrer. Llàstima, va caure el Roquetes femení davant del Montpa, i en el derbi, bàsquet Ribes B 33, bàsquet Sitges 85. El Sitges està a la zona alta, només ha perdut un partit en tota la temporada, està segon, només n'hi ha un d'equip que està millor, que està invicta en aquesta lliga, que és el Xamba, ho venim comentant sovint, quan hi ha enfrontaments precisament en forma de derbi en aquesta segona territorial. El Ribes B, més complicat, està amb 3 victòries en 16 jornades, per tant, diríem que es va complir la lògica, i a més en aquest cas sí, que és un partit com de tendència regular, sempre un pas per davant o un passet i mig per davant el Sitges, que va ampliant avantatge, no? A partir de... anota un parell de bàsquets del Ribes, parcial de 0-8 del Sitges, torna a anotar el Ribes, un altre parcial, en aquest cas, de 2-10, i a partir d'aquí es van creixent els avantatges, 7-20 al final del primer quart, 20-44, que ja és més 24 al descans, i al final, com dèiem, la cosa acaba en aquest contundent 3-3-8-5. Bueno, aquí és clar que el Sitges té un clau objectiu, que és intentar atrapar el Xamba, que realment al final és l'equip a batre de la categoria, tot i que sembla complicat perquè tal com juguen i tal com solventen els partits ho tindran complicat, però ja quan tens aquest objectiu, tu com a Sitges ja et dona igual contra qui juguis, perquè vols, i al final aquí el bàsquet Ribes, que no deixem de pensar, no deixem de comentar que al final és el segon equip, que també ja és meritori que estiguin allà, haver reunit un altre equip femení perquè puguin jugar, perquè puguin sortir jugadores a veure si poden nutrir el primer equip, i al final, com tu dius, és un partit que compleix el guió, on el segon classificat va passar per sobre i va fer el que havia de fer.
El segon classificat que rep el Sant Sadurní. El Sitges rep el Sant Sadurní a casa aquest proper cap de setmana i després hi ha una pedra a la sabata pel Roquetes perquè visita la pista del Xamba. El Roquetes està fent una molt bona temporada, la veritat, aquest sènior femení roquetenc. I per què no, no? Diuen que una lliga no es completa fins que un no perd a casa. Doncs per què no? El Xamba algun dia haurà de fer-ho. Això, evidentment, és més litúrgia i més literatura que no pas fets, constatats i empirisme, però per què no? Xamba Club Bàsquet Roquetes, i pel que fa al Bàsquet Ribes, en aquest cas, doncs ara estava mirant, i el Bàsquet Ribes visita el Club Bàsquet Joventut Castelldefels, va, que és el QE, era una bona oportunitat per les de Laura Mateos per mirar de sumar la quarta victòria del curs, perquè pel que fa aquest derbi, doncs com dèiem, poqueta història i clara superioritat en tots els aspectes, en el llançament i també sobretot en la pintura d'aquest Club Bàsquet Sitges, que entrenen Gerard Egea i Nacho Vicente. Molt bé, coach, avui ho deixem aquí. Molts partits fora de casa i això també ha fet que visitem més derbis, nosaltres contents també de fer-ho, encara que evidentment ens agradaria doncs, que la cosa fos una miqueta més igualada per allò de donar-li una mica més d'emoció i perquè mai fa il·lusió sortir per la tele havent caigut de 50. No, però surts per la tele, que això també és divertit i és xul. Molt bé, tu ho fas cada setmana i fins que vulguis. No marxeu, que em queda en un parell de punts d'embol i tornem. Va, som-hi. Red Bar, Cusal, El Sortidor, Fisiolab i Tot a l'Esport, patrocinadors oficials de Canal Blau Esports. I direu, Xavi, bones notícies o dolentes? Doncs la primera, dolenta, perquè pel Cusal Club Handbol Vilanova, equip de Lliga Catalana, zona mitja alta, és veritat que sobre el paper era un rival complicat, aquest Handbol La Garriga, malgrat els vilanovins havien guanyat en la primera volta, però també és veritat que al llarg de la temporada han demostrat els visitants estar un passet per davant, només han perdut 6 partits, això vol dir que n'han guanyat 20 aquesta temporada, l'Handbol La Garriga està tercer classificat ara mateix, l'Handbol Vilanova és 8è i sobretot heu d'anar a buscar la clau del partit en una primera meitat on els visitants van anar sempre un passet per davant i quan vas a remolc molts minuts, encara que després t'hi fiquis en el partit, poden passar dues coses. Per això dic sempre que els periodistes som molt avantatgistes perquè parlem quan el marcador ja el tenim al davant. No? Hi ha la tàctica del conill, que és anar al darrere tot el partit, posar-te per davant al final i guanyar, i el rival, normalment, que ha guanyat 3/4 pas del mateix o el 90% del partit, se li queda aquella cara, se'ns queda, se'ns ha quedat a tots alguna vegada de tonto, de què ha passat, i després hi ha l'altre, i és que vas per darrere tot el partit i això significa que vas amb la cinquena marxa posada per no despenjar i que quan arribes allà doncs se t'acaba la benzina d'alguna manera. Per què ho dic? Doncs perquè repeteixo, l'Handbol La Garriga va anar per davant tota la primera meitat, 3 golets, 4, fins i tot 6 gols d'avantatge, va agafar en algun moment el conjunt de groc en les imatges, al descans 14-18, per tant l'Handbol Vilanova, el Cusal, que va saber com a mínim aturar la sagnia, un Handbol Vilanova que arrenca la segona meitat espectacular, van fer 6 gols cadun, Edgar Sanz, Abel Campanyà i Isi Campanyà. Malgrat això, va ser un corcó tot el partit. Pol Rodoreda, el dorsal 24, aquest lateral de l'Handbol La Garriga, que en va fer 10, i quan els vilanovins van fer, com dèiem, el més complicat, que és arribar a eixugar tot aquest desavantatge i fins i tot empatar el partit, en el tram final, en el moment decisiu, van tornar a agafar un parell, 3 golets d'avantatge, i a partir d'aquí finiquitat el partit. Per tant, un final a caro creu en els últims minuts, on, com dèiem, l'Handbol Vilanova va fer una cosa complicadíssima, que és remuntar, però després es va acabar quedant sense forces per acabar amb aquesta victòria. No és un moment fàcil, el que passa ara mateix els de Marc Martínez. El mes de febrer no ha estat senzill, perquè a part d'aquesta derrota amb la que han arrencat aquest mes de març, venien de guanyar, sí, contra el Vilamajor, però abans de perdre a pista del Joventut Mataró, d'empatar a Polinyà, és veritat que han rebut alguns dels equips i han visitat alguns dels equips més complicats de la Lliga, però també és cert que ens tenien molt acostumats a guanyar els vilanovins,
I com dèiem, en aquest cas una pena, perquè la victòria va acabar marxant cap a la Garriga, l'handbol Vilanova, que torna a jugar aquest proper cap de setmana i que ho farà davant d'un altre rival de la zona mitja-alta, en aquest cas rival directe, perquè si els vilanovins guanyessin el Sant Cugat B, l'empatarien a la classificació i permetria als de Marc Martínez fer un salt important en la taula i seguir de ben a prop, mirant de molt a prop aquesta zona més alta. I ho rematem tot plegat amb una miqueta més d'handbol. Hem de marxar cap a Ribes i en aquest cas deixeu-me que deixi els sèniors, els primers equips i la divisió d'honor Plata B i tot plegat per una festa que és l'onzena edició del torneig de mini-handbol organitzat per l'handbol Ribes. A més, va haver d'improvisar a última hora perquè fixa't que costa que es vegi pluja pels nostres territoris i en canvi n'hi va haver el diumenge una mica i això va fer que s'haguessin d'anul·lar les dues pistes que hi havien previstes als costats. Es van haver de refer els quadrants, no passa res. Bona feina de l'organització, bona actitud també de la gent que hi era i de tots els participants. Es va acabar passant de 9 pistes a 7 i això sí, festival. Bon nivell a les pistes i després també bona actitud, que és important, bon ambient tant a la pista com a la graderia. 55 equips, més de 130 partits i l'handbol Ribes, que va demostrar el per què segueix marcant la pauta en aquest torneig, que recordem és pioner a Catalunya, perquè d'aquest format en mini-handbol és el més gran del país, i un handbol Ribes que a més fins i tot va poder celebrar alguna victòria, com la que va aconseguir l'Alaví femení, campió de la categoria Alaví femení, aquest MGC handbol Ribes. Un conjunt, l'anfitrió, que a més va arribar a dues finals, malauradament les va perdre, les dues de Benjamins. El Benjamí femení se'l va acabar enduent el balonmano Granollers i el Benjamí masculí al Sarrià, però repeteixo, amb l'MGC handbol Ribes arribant a totes dues finals. El Granollers, que a més va fer doblet, perquè també es va endur la categoria pre-Benjamí. Estem parlant, evidentment, del bressol de l'handbol català. L'últim campió, el que fa el quadre d'honor per acabar-ho de rubricar, doncs el Creu Alta Sabadell, que va ser campió de la categoria Alaví masculí. Repeteixo, número 55 equips, més de 130 partits i ambientats durant tot el dia a les diverses pistes del pavelló i de l'anexa del poliesportiu Ribet en aquesta 11a edició del torneig de mini-handbol. Nosaltres avui ho deixem aquí. Tovalina, gràcies. Fins la setmana vinent. I a vosaltres fins demà, que també tindrem cosetes interessants. Que vagi molt bé. Adéu-siau, sigueu bons.